força que em dones tu fa que encara sigui aquí. M'omples de la teva llum, sense tu no va. Fugigi Yugi, el joc misteriós. El desert errant. La claror que veig allà lluny i que mostra... Va, vine. Ja n'hi ha prou, deixa'm estar. No entenc per què no vols venir, si nosaltres estem casats. Em costa de creure que ho diguis seriosament, això. Doncs és seriós. Ja saps que no és veritat. Tots ho saben, però intenten creure que no és així. Que potser m'estàs dient que sóc una mentidera? Que és mentida? Què és el que és mentida? Tot. Absolutament tot. Tot el que diu la teva boca és mentida. Sí, però... Llavors aquest fill? A veure, de qui és? Segur que vols que t'ho digui. M'estàs dient que aquest fill, que és el nostre fill, també és mentida? Escolta, la gent està tan il·lusionada amb aquest naixement. És clar, per tu tot és mentida. Jo, el nen que naixerà del meu ventre, aquest món que hi ha dins d'aquest llibre vell. Però per què estan tristos la Hoki i en Boshi? T'hauries de posar l'uniforme ara mateix. L'uniforme és el que t'enllaça amb l'altre món. Però que no saps que si jo torno, l'imperi de Conan desapareixerà per sempre? No et sap gens de greu? Ja n'hi ha prou, deixa'm estar. Taka, t'estimo fins a morir. Sakaki. No, prou, vull que em diguis Mayo. Deixa'm estar. Vull que em prometis una cosa. Que fins que torni a reunir les constel·lacions de Suzaku, passi el que passi, protegiràs la criatura. Si li passés alguna cosa, segurament no podríem convocar Suzaku. És clar que ho faré. No vull que en dubtis ni un moment. És el nostre estimat fill. Ara, per fi, nosaltres podrem començar una nova història en aquest món. Nosaltres i el nen. Aquest fill no és teu. És de la Miyaka i meu. Ja n'hi ha prou! No diguis el seu nom! Si tornes a dir el seu nom, no me'n faig responsable. Va, Taka, sé que t'agrado. Vull sentir dir que m'estimes. M'agrades. T'estimo molt. Oh, Taka! T'ho puc dir tantes vegades com vulguis. Però saps que el meu cor no et pertany. I et juro que això no canviarà mai. És meu! Calla, prou! I aquest nen també. Prou! Mayo! Que no et trobes bé? Estàs xop de suor. Sí, no és res. Doncs no sembla que estiguis gaire bé, la veritat. Tranquil, no us amoïneu. Llavors, és veritat que en aquell moment... Ai... Per què sempre has de fer el cor fort? Pel que sembla, haurem de començar a buscar en Mitsukake tan aviat com puguem. Fes servir aquesta medicina. Em penso que et calmarà la ferida. Gràcies. Ostres, aquesta bola no diu ni fava. Voleu dir que funciona? És que si no ens hi acostem, no emet cap senyal. Caram, però quin ensurt! M'esgarrifo només de pensar que el fill de la Miyaka ha vingut fins aquí. Quina història més forta! I a sobre resulta que és el Shinzaho que Suzaku va crear? Potser
Des del moment que el nen es va separar del cos de la Miyaka, ha deixat de ser el Shinzago de Suzaku. Ei, Taka! Ara ni tan sols és el nostre fill. T'equivoques! Para de dir ximpleries, sisplau! Tant de bo fos així. Però... Imbècil! Encara que ho pensis, no has de dir mai el que penses! Ostres, no tens gens de sensualitat! Chichiri! Deus voler dir sensibilitat. Voleu parar d'explicar historietes vora el foc? El que heu de fer és buscar la resta dels membres. I potser llavors en Taka i jo... Em crema. Taka. Convoca el Déu, sacerdotessa. Convoca el Déu. Qui és? Espera! Diria que és aquí. No em reconeixes, nova sacerdotessa de Suzaku. Jo sóc Suzaku. Suzaku? Sóc el teu amo. El meu amo? Però què dius ara? Que potser has oblidat que has vingut a aquest món gràcies als meus poders. Però no encaixa. Per convocar Suzaku, en Taka ha de tornar a convocar la resta de les 7 constel·lacions. Desperta't. Les 7 constel·lacions tornaran per recuperar el nen. No és veritat. En Taka està reunint el grup per fer-te desaparèixer per sempre. No és veritat! No ho permetré! De cap manera, em sents? Què és el que he de fer? A veure, què haig de fer? Desitja i prega perquè, excepte en Taka, els altres de les 7 constel·lacions s'extingeixin. De la resta, me n'encarrego jo. Senyoreta Mayo, què hi fa aquí? És que quan estic aquí em relaxo. Deu ser perquè sóc sacerdotessa. Abans d'entrar a resar al mausoleu hauria de prendre un bany. Pretens que em fiqui dins d'aquells banys tan bruts? Ni pensar-ho. Però és que en tota la capital només queden aquestes fonts termals. No vull. Bé, a vostè potser no li cal banyar-se per resar. Però la senyoreta Miyaka sempre anava enfangada d'anar voltant per tot l'imperi amb les 7 constel·lacions. Calla! Oh. Si tornes a dir aquest nom, no t'ho perdonaré. Entesos. N'estic farta. Me'n vaig a dormir, però abans fes-me un massatge. Oh, en aquesta pàgina també... Les lletres estan transformades. Ha passat més o menys quan la Mayo ha entrat al mausoleu de Suzaku. Sigui qui sigui, no hi ha dubte que algú l'ha cridat. Algú? Doncs aquest algú ens està enviant interferències. I a sobre l'uniforme s'ha cremat. Merda! O sigui que no ens podem comunicar amb en Taka? No, fa estona que ho intento, però... Potser en Taka ha tancat l'accés? No té intenció de tornar fins que no hagin convocat Suzaku. Diu que si salva l'imperi de Conan, el fill tornarà i la Miyaka es despertarà. Tant de bo sigui veritat. Escolta, Keisuke, no hi ha alguna cosa que nosaltres puguem fer? M'agradaria tant poder ajudar. Doncs, de fet, no ho sé. Tot això que està passant és culpa nostra. I pensar que en Taka, pobre, s'ho està passant tan malament. Hauríem de trobar algú que ens servís. En el meu cas va funcionar. Per exemple, si tinguéssim alguna cosa en comú, la Mayo Sakaki o alguna bona amiga. La Saori Kawai. Esclar, ja ho tenim! Sí. Aquest poble també s'ha quedat ben desèrtic.
I les cases que queden no duraran gaire. Què passa? Està ple de corbs estranys. A mi també em tenen amoïnat des de fa una estona. I la bola de quarts? Caram! Ha sortit! Oh! El caràcter de la saviesa, del coneixement. Chirico! Segur que ens la trobarem estudiant en una casa enorme plena de llibres. Sí, recordo que el somni de la Chirico era provar els exàmens per treballar de funcionària. No pot ser. Eh? Eh? Ah! Això és enorme! Sigueu benvinguts. Soc l'encarregat de dirigir les obres de construcció de canals i camins d'aquestes rodalies. Em dic Cho. Doncs llavors la Chirico s'ha reencarnat en la vostra descendència. Sí. Quant de temps, amics? Però... On és? Sóc aquí, que no em reconeixeu. Hola, sóc jo, la Chirico. Oh, aquest nadó... És el nostre fill, el més petit. Es diu Gakurei. Que petit que és. Ostres, m'he quedat parat. No m'ho pensava que fos una criatura. Bé, val més que entrem, oi? Vaja, així que el motiu que fa que la terra de l'imperi s'extingeixi... Em sap greu, des que vaig néixer he estat investigant en tots els llibres que existeixen, però... Has llegit tots aquests llibres? Per què l'imperi de Conan s'ha vist immers imprevisiblement en una crisi tan gran? Durant aquests 10 anys he estat viatjant per diferents imperis i no he notat cap mena de presagi de l'extinció, tret d'un insignificant terratrèmol. Doncs bé, d'això... Què et passa ara, Chirico? I ara per què plores de sobte? Au, vinga, mira, sóc en Tasuki. Tranquil·li, m'ha passat, em sap greu haver-te amoïnat. Oh, no has canviat gens, sempre fas el cor fort i de sobte mostres el teu cantó més feble. No sé què dir-te, això no és tan senzill. Eh? Com podeu observar, ja veieu que no fa gaire que m'he reencarnat. Quan vaig néixer recordava com si fos ahir les meves vivències amb tots vosaltres com a membre de les 7 constel·lacions de Suzaku. Em sentia com si jo, la Chirico, m'hagués empetitit de sobte. Però a mesura que passa el temps, tal com heu vist, les estones en què em converteixo en un nadó normal es van fent cada cop més freqüents. Em penso que aquest pas no trigaré gaire temps a perdre els records de la Chirico i em convertiré en un nen normal i corrent. Què? Com dius? Ho sento. Això vol dir... que els altres membres... Exactament. En el cas que s'hagin reencarnat poc després del que va passar, bé podria ser que ja no fossin conscients que són membres de les 7 constel·lacions. Doncs així no podem perdre més temps. Sí, però no ens podem emportar la Chirico com si res. Aquells ocells negres... em tenen molt amoïnat. En realitat, ells m'han avisat que vindríeu. Què vols dir? Últimament no paren de passar coses anormals. Aquell núvol negre que sembla que estigui viu, els llamps. I aquesta bandada estranya d'ocellots negres que ha aparegut de sobte aquest matí. No deixava de ser un mal auguri, però alhora era evident que s'acostava el moment en què els salvadors apareixerien. I jo n'estava convençuda, sabia que les 7 constel·lacions vindrien a buscar-me. I llavors heu aparegut vosaltres. Aleshores, què passa amb aquesta bola? No serveix per res. No, de cap manera. El camí que condueix cap a la resta dels membres del grup està dins de cada un de nosaltres. Aquest és el vincle que uneix les 7 constel·lacions. Crec que els ocellots negres han detectat la vostra energia i us han avançat. Potser és una trampa? Tant si és una trampa com si no ho és, el que hem de fer ara és perseguir aquell núvol negre. Reunirem les 7 constel·lacions de Suzaku amb les nostres forces. Endavant! Ja pots comptar amb mi. Quan arreplegui aquells ocellots em faré pollastre a l'ast. Ja us esperaré aquí, no us amoïneu. Hem de trobar la resta de les 7 constel·lacions el més aviat possible. Us prepararem els cavalls més ràpids. Gràcies, ens aniran molt bé. Seran de gran ajuda. Nosaltres ens ocuparem d'en Gakurei. Moltes gràcies. Taka. I he estat pensant i crec que la causa que aquest imperi s'extingeixi podria ser que alguna cosa en el teu món i el de la Miyaka està canviant. No entenc què vols dir.
Aquesta situació podria estar transmetent uns efectes nocius cap a aquest món. L'energia negativa que ha portat l'aparició de la nova sacerdotessa de Suzaku no n'és la causa directa. Chiriko, com ho pots saber, això? Ho sé, perquè en el llibre de l'altre món he vist que... Chiriko! Maleït monstre! Ara veuràs! Què us ha passat? Esteu bé, tots dos? I estic perfectament, però en Taka potser... A mi no m'ha passat res, tranquil. Estic segur que seràs un bon pare. Ostres, ja s'ha convertit un altre cop en nadó ploraner. Aquella dida... Semblava com si algú l'estigués manipulant, no trobeu? L'energia maligna ha desaparegut. Vinga, ens hem d'afanyar a marxar. Que bé, ja en tenim un. Per sort, les lletres han parat de transformar-se. Ja no hi diu res de la Mayo. Potser s'ha tornat a dormir. Oh, ostres, el mausoleu de Suzaku n'ha passat una de grossa. És inútil. Per molt que freguem no se'n va. Potser l'altre món, la Miyaka està patint i nosaltres no hi podem fer res. Per ara ens esperarem. Quan tornin les 7 constel·lacions de Suzaku, tot s'aclarirà, n'estic segur. Tant de bo tinguis raó. Es pot saber què feu? És que no podeu acabar amb un nadó? Taka! Em penso que té molta febre. I ara què farem? Ni tan sols tenim aigua per donar-li. Teniu aquesta. Moltes gràcies. És perfecta. Però no la podem acceptar. Com? Aquesta aigua és molt valuosa i és de la teva família. A l'altra banda hi ha una font. Tan sols haig de tornar a omplir la gerra. Moltes gràcies. Per què no veniu a casa? Li demanaré medecines al veí del costat i així podré curar-te. Que potser és metge el teu veí. Sí, és metge i es diu Jo. Ostres! Ha sortit! Ha sortit un caràcter! I diu curar. Deu ser Mitsukake. Shoka? Per què has marxat i m'has deixat sol, Kinapo? Doncs perquè estaves fent la migdiada, Josei. Anés, em podries haver despertat. Quant de temps te'n recordes de mi? Mira'm bé, sóc en Tatsuki. En Chichiri i en Taka també són aquí. Qui sou vosaltres? Em penso que sou persones dolentes que heu vingut a fer-li mal a la Shoka. Però, què carai estàs dient? Tu ets en Mitsukake? No t'acostis, si fas mal a la Shoka, jo... Però si nosaltres no... Si la Shoka... Pobret, ja l'has fet plorar. Ja ho entenc. O sigui que el meu fill, en Shosei, és una reencarnació de les 7 constel·lacions de Suzaku. Els pares de la Shoka van morir fa molt de temps. I ella va venir a viure aquí al costat, a casa d'uns parents llunyans. Ara que hi penso, des que va tenir ús de raó, en Shosei va dir que ell protegiria la Shoka. Per fi ho he entès. Deu ser per això que n'estava tant d'ella. Chichiri, no et sona aquest gat? Doncs sí, podria ben ser. En Tama va desaparèixer durant el viatge. Ell podria ser la seva reencarnació. La ferida trigarà un temps a curar-se. No facis esforços. Doctor, m'agradaria que em digués una cosa. Saps si en Josei recordava alguna cosa de les 7 constel·lacions? Quan encara era un nen que no havia après a parlar bé, va pronunciar el nom de la Shoka i ens vam emportar un bon ensurt. Ara que hi penso, tot lliga. Qui s'ho hauria arribat a pensar? Mitsukake. Sigui com sigui, creieu-me que no hi ha res que jo pugui fer perquè el meu fill recuperi aquells records.
Us confio en Chosei perquè compleixi la seva obligació com a membre de les 7 constel·lacions el més aviat possible. No vull! Xoca, no hi vull anar amb aquests homes. Josei, vinga, no siguis tossut. És que... Jo sé que ets un nen molt valent, de veritat, Josei. Que no m'havies de protegir de qualsevol mal. No vull! Ja n'hi ha prou! No us puc sofrir, els nens així entesos. Si tu no hi vas, Josei, el pare, la mare i jo, tots ens morirem. Mira el que aconseguiràs. A mi m'agrada el Josei, que és valent, i quan veig que fa cas d'aquests nois i compleix el seu deure sense plorar. M'agradaria veure tornar sa i estalvi ben aviat. Ho entens? No t'amoïnis, Xoca. Jo me'n vaig. Molt ben dit, Barrec. Sí, senyor. Aneu en compte! Marit meu, has vist que cada cop hi ha més ocells? Tranquil·la, dona, no cal patir pas. La barrera d'en Chichiri ens protegirà. Xoca! Bé, per ara tenim les reserves d'aigua plenes. Doncs ja podem marxar. I en Josei? Aquell Barrec ha tornat cap a casa. Un moment! Mireu al voltant! Ràbia sagrada! Foc! Què ens passarà si la Chihiko no torna? És inútil! N'hi ha massa! Merda! Ona d'energia destructiva! Què carai és aquesta bèstia? Representa que és el Byaku. Afanyeu-vos! Sí. Xoca! Em penso que hem fet tard. No hi ha res a fer. La Xoca s'havia quedat a fora per dir adéu en Chosei fins que l'ha perdut de vista. Quan ens n'hem adonat, aquells maleïts ocells negres... Potser era veritat el que deia. Potser era cert que en Chosei protegia la Xoca. Xoca! Xoca! Oh! El fals Byaku! Chosei! Però què? És l'esperit d'en Hotohori! No ho permetré. Tranquils, ja no estem en perill. Gakurei. Xoca! Xoca! M'agradaria saber per què. Sempre
T'allunyes del meu costat? Ah? És en Mitsukake. Doncs s'ha fet esperar. No us amoïneu pas pel noi. D'aquí una estona obrirà els ulls. Que bé. Moltíssimes gràcies, senyor. Ara et toca a tu, Taka. Mostra'm la ferida. En Mitsukake ha recuperat la memòria. Així no hi ha dubte que és en Mitsukake. Sí, ara només en queden 2. On és la Mayo? Tu deus ser la Saori. Sou uns dropos i uns inútils. No em serviu per res. Hem tingut sort. Sembla que aquest poble és segur. Ei, mireu, la bola torna a brillar. Militar. Ostres, aquesta lletra... No hi ha dubte. Escolteu, nois, que busqueu allotjament. Doncs jo sé un lloc que està molt bé. Voleu venir? Salsa. Ostres, tu ets... Et vaig veure en un dels meus somnis. Tu corries molt i molt lluny. Jo vaig venir per poder-te protegir. Em vaig despertar. Tu dormies tot en silenci. Vaig alçar els ulls per mirar el cel. La claror naixia allà a l'horitzó. Un nou dia que podíem viure junts. No hi ha res a la vida que em pugui fer tan feliç. Estar amb tu, no te'n vagis lluny de mi, que jo vull fer el camí amb tu per anar endavant. Vinga, anem junts fent camí, avancem de costat, jo et protegiré. Sí, endavant, hi ha molt món per veure junts, és l'aventura. Vagi com vagi tot, avancem de costat, t'estaré observant. Ara que et tinc de la mà, passi el que passi, vull que duri tota l'eternitat.消滅と再生、輪廻があやなす朱雀の悲しき物語。それは同じ宿命のもとに生まれた者たちを試す天が命じた試練のようでございました。第3章、七星星輪。心に救う黒き邪念の闇に震えて